del CLIC. Aquí vull donar una afectuosa benvinguda a la Marga Mateu i a la Reina Duarte. Gràcies a elles donen aquest impuls lector i aquesta celebració. I no m'extendré gaire més, també donar una especial benvinguda a la Laura Borràs, directora de la Institució de les Lletres Catalanes, i benvinguts, gràcies. Molt bon dia una altra vegada. Té la paraula la presidenta del Consell, la senyora Reina Duarte. Hola, doncs bon dia i benvinguts a aquesta edició del Premi Atrapallibres. Jo actualment sóc la presidenta del Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil i m'agradaria, per tant, donar-vos les gràcies per la vostra participació com a membres de jurat d'aquest premi en nom de totes les institucions que represento. Escriptors, bibliotecaris, il·lustradors, l'administració, la Generalitat, ensenyament, cultura... En nom de tots, moltes gràcies. Triar els vostres llibres, feu la vostra biblioteca particular, perquè això és la vostra identitat i això és el que fomenta el Premi Atrapallibres, la tria de llibres preferits per vosaltres. I a sobre ho passem de meravella, us passem bé, eh? Que sí? Sí? Doncs moltes gràcies per ser membres del jurat i endavant en aquest acte. Gràcies. La Rosa Mut, que és membre de la comissió del Premi Atrapallibres, que arriba justet ara per adreçar-vos unes paraules. Ai, bon dia. Molt bé. Ja us ho han dit, però us ho repeteixo. Que com aquell que no diu res, ha tornat a passar un any i ens trobem altra vegada per celebrar la novena edició del Premi Atrapallibres. Un premi en què sou tan protagonistes vosaltres com els protagonistes dels llibres que heu llegit i avaluat. I de totes aquestes narracions gratificants amb capacitat suficient per estimular-vos per la lectura i seguir amb la feina de jurats, ha arribat el moment de conèixer la més votada de cada categoria. Moltíssimes gràcies a tots i totes. La Marga té la paraula. Anem a fer l'acte de lliurament dels premis. En la categoria de 9 anys ha guanyat el llibre de l'Anna Cabeza, editat per Bambú, El misteri de la tifa de gos abandonada. Si vol pujar l'Anna, sisplau. Hola a tothom. Les germanes Crustó i el Marcel m'han dit que us digui a tots els nois i noies de l'Atrapallibres que han estat molt contents amb el premi i també m'han dit que si teniu algun misteri per resoldre, doncs que compteu amb elles. Estaven a punt de venir avui, les germanes Crustó, de veritat, però la Carme s'ha posat a fregir croquetes, la Rosalia no es havia acabat de maquillar i l'Ascensió estava ocupada amb l'últim col·laborat de Divinity, o sigui que no han vingut. I el Marcel, de veritat, doncs, pobre, està fent la selectivitat, que és el primer dia i tampoc podia venir. Però tots ells diuen que moltes gràcies. I jo com a autora doncs, també us dono les gràcies a tots per aquest premi que m'anima a seguir endavant i dono les gràcies al jurat que va fer la tria d'aquests tres títols i a tots vosaltres que heu llegit i heu votat i heu dit la vostra. I com no podria ser d'altra manera, agraeixo al Toni Batllori les seves il·lustracions perquè sense ell el llibre no fora el mateix i a tot l'equip de Bambú que ha fet una feina fantàstica. Bones lectures, bon estiu i un petó ben llibre. Categoria de 10 anys, l'obra guanyadora, escrita en David Siguissi, i l'editat ADB, és molt sa. Pot pujar el David, sisplau? Bé, moltíssimes gràcies a la gent del jurat, però els que han seleccionat les obres, però especialment als nois i noies que m'heu votat, perquè això és la primera vegada que em passa de tenir un jurat, diguem, popular, però no només popular, sinó dels propis lectors dels llibres. I moltes gràcies. I a
cada categoria d'11 i 12 anys, el guanyador ha estat El cas dels bandits assassins, que l'ha editat La Galera. Si es vol acostar a l'editora, sisplau, a recollir el premi. Hola, bon dia. Molt, molt feliç de ser aquí. Gràcies, Marga. Gràcies, Reina. Gràcies, Laura. Gràcies, Rosa. Gràcies, companys, companyes editores i escriptors, escriptores, i a tots vosaltres. Ara el que faré, donat que jo sóc l'editora i qui ha escrit aquest llibre, com tots sabeu, és Caroline Lawrence. Caroline Lawrence viu molt lluny d'aquí, viu als Estats Units, però està molt feliç també de que l'hagueu escollit, que hagueu escollit aquesta saga seva, i us llegiré el que em va escriure quan va saber que havia guanyat aquest premi Atrapallibres. La Caroline diu així: un llibre és millor que una màquina del temps, perquè no només et porta d'altres temps i llocs, sinó que també et porta dins dels cors i ments dels personatges, que són com nosaltres i també diferents a nosaltres. Vull donar les gràcies a tots els joves que han llegit el meu llibre i dir-los: seguiu llegint. Els llibres ens ensenyen com viure en aquest món. Gràcies a tots. Tenim uns convidats especials. Hem aprofitat l'acte de lliurament del Premi Atrapallibres també per donar uns premis molt importants per nosaltres. En l'àmbit de la llengua catalana, els guanyadors han estat la Jean-Paulo Keita, que està per aquí, que va a l'escola Germanes Bartomeu de Mataró. Sisplau, si vol pujar ella i la seva professora a recollir el premi. El guanyador que tenim viu a Santa Coloma de Gramenet, va a l'escola Wagner i es diu Daniel Jiménez. Vol pujar, sisplau, el Daniel, amb la seva professora? I la tercera guanyadora també ve de la Torre de Claramunt, va a l'escola El Saïb La Torre i es diu Cèlia Valderrama. Si vol pujar, sisplau, amb el seu mestre. Gràcies a vosaltres, perquè avui això que vivim aquí és una festa, ho esteu vivint com una festa, quan han dit les escoles, tots emocionats, i ha començat el nerviosisme, perquè és la festa de la lectura. Els escriptors fan màgia amb les paraules i nosaltres, llegint els llibres, participem d'aquella màgia. I vosaltres heu fet allò que és més bonic de fer, que és actuar com a lectors, fer vives aquestes obres que han escrit l'Anna, el David, la Caroline, que avui no és aquí, i us heu comportat, no?, com a jurat d'un premi. Heu estat llegint i heu estat dient per què us ha agradat aquest llibre, què hi heu trobat, què hi heu vist, i llegint, cadascú de vosaltres ens ha ensenyat què és aquest llibre per a vosaltres. Per tant, també llegir us fa protagonistes. Avui sou els protagonistes d'aquesta festa. No deixeu de llegir mai, penseu sempre en la força que us dona la lectura,
i continueu vivint aquesta màgia de l'escriptura que ens dona la literatura. Moltíssimes gràcies a tots. Em fa molta il·lusió presentar-vos al Mac Selvin. Li feu un fort aplaudiment. Com et dius? Natàlia. Tu què tal? Com et dius? Héctor i Natal. Anem a fer amb vosaltres un experiment de telepatia. Tu saps exactament el que és la telepatia? Hi ha gent que es pensa que és una tele per la germana de la seva mare i no. La telepatia és veure si la teva ment i la ment d'aquesta noia es poden connectar bé sense wifi. És amb el pensament, eh? Per tant, anem a fer una prova molt complicada. Une fois par semaine on en a assez et on crache le méchant à la télé. Un payeur de taxes, c'est un animal qu'on voit la télé dénoncer.